Bon dia o bona tarda. A continuació farem un parell d'exercicis que ens serviran per treballar l'atenció, la concentració i la coordinació. Per fer aquests exercicis necessites una cullera de fusta i una de metàl·lica. Vale? Pel primer exercici et proposaré un ritme que te l'explicaré i tu t'hi has d'afegir i toquem plegats. D'acord? La cullera de fusta l'agafaràs amb la teva mà esquerra. És un vídeo, per tant, la tindràs a l'altra banda, eh? La de fusta amb la mà esquerra, la metàl·lica amb la teva mà dreta. Sí? Anem a fer el primer ritme, que és fusta, metall, pico. Fusta, metall, pico. Fusta, metall, pico. Som-hi! Anem a pel segon, que també és de tres temps, i és al revés. Primer és el metall, després la fusta, i després piques. Metall, fusta, piques. Metall, fusta, pico. Metall, fusta, pico. Metall, fusta, pico. De tres temps serà el següent. Serà pico, pico, taula. Pico, pico, taula. Doncs farem el mateix, però amb ritmes de quatre temps. Vale? El primer exemple serà fusta, metall, pico, taula. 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 Si et va bé, pots anar repetint la cantarella que faig al principi del ritme, que et dic fusta, metall, pico, la pots anar repetint perquè ajuda amb veu o si no mentalment. Vale? Anem a fer el segon ritme de quatre temps. I en aquest cas serà taula, picar, metall, fusta. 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 Taula, picar. Molt bé. Anem a fer, doncs, l'últim ritme de quatre temps, que serà el següent. Taula, taula, pico, fusta. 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 Molt bé, doncs el primer exercici ja està fet. Sí? Bueno, en aquest vídeo només hi ha 12 exercicis, eh? Així és que ens falta el segon, que serà així. Si dic el número 1 serà picar amb la cullera de fusta. Doncs llavors, 1. Si dic l'1, piques amb la cullera de fusta. Si dic 2,
picaràs amb la cullera metàl·lica. Dos. Dos. Si dic el número 3, picaràs una cullera amb l'altra. 3. 3. Sí? I el número 4 serà alçar els coberts. Els pots alçar, si vols, super amunt. Alçar els coberts i dir ei. Vale? 4, ei. Llavors has d'estar atent si dic l'1, el 2, el 3 o el 4. Repassem. 1, cullera de fusta. 2, cullera metàl·lica. 3, una cullera amb l'altra que piquen. I el 4, hey! Vale? Doncs comencem. 3. 2. 3. 1. 4. Ei! 4. Ei! 2. 3. 1. 1. 1. 4. Hey! 3. 4. Hey! 3. 3. 3. I ho deixem aquí. Si estàs acompanyat i estàs fent l'exercici amb algun familiar, podeu inventar altres maneres de picar, posar-hi diferents números o fer un ritme un que el repeteixi l'altre i després al revés, i imaginació al poder.